Ballar al carrer i difondre les danses del món són dos dels objectius de l'entitat Passa el Pas. Per això, abans de l'inici del curs, fan una demostració a la Porxada. És l'actuació prèvia a les classes que comencen aquesta setmana. Durant tot el mes d'octubre poden venir a provar si els agrada ballar danses del món, si els agrada estar amb nosaltres, i provar-ho, i si llavors els agrada, doncs es queden, i es queden fins a final de curs, que és el mes de juny. Passa el Pas no és una escola de dansa. Les classes les fan animadors que es formen en balls d'arreu del món. Ens nodrim de trobades i de professors autòctons, ens formem, però, i per poder fer arribar aquestes danses. Però, de fet, l'objectiu principal de l'entitat és passar-t'ho bé ballant. Hi ha passos fàcils, n'hi ha una mica costa una miqueta, però n'hi ha de molt fàcils, bastants fàcils. Passa el Pas ofereix classes a tres municipis de la comarca, Granollers, La Garriga i Sant Celoni.